Seguim parlant de llibres. Gairebé 3.000 persones han participat aquest any en el MOT 2015. En la seva segona edició, el Festival de Literatura de Girona i Olot, que ha acabat fa uns dies, s'ha consolidat com a punt de trobada entre autors de referència internacional i nacional i el seu públic lector. Per la comissària del MOT 2015, Mita Casacoberta, enguany el festival ha demostrat que el format funciona, que hi ha un públic receptiu i que pot fer-se un lloc en el mapa internacional de festivals de literatura. Els els directors del MOT, Carme Simón i Jaume Santaló, valoren molt positivament aquesta segona edició perquè, segons han expressat, s'ha pujat el llistó amb un programa divers i ben estructurat que ha tret gent de totes les converses. L'èxit que encoratja els organitzadors a preparar una tercera edició que mantingui i millori l'alt nivell aconseguit en guany i que impulsi Olot i Girona com a parada imprescindible dels autors nacionals i internacionals. Sota el títol Escriure ciutats, en guany el mot ha explorat la relació entre la literatura i les ciutats a través d'un viatge per Roma, Londres, Medellín, Barcelona, Atenes, Beirut o València, entre d'altres.